No ho va tenir gens fàcil amb Olga Bà per guanyar el seu primer partit a casa, i és que la categoria demana un plus d'efectivitat davant rivals molt més veterans. En aquest cas, un Vendrell molt rocós, que va plantar cara fins l'últim minut de partit. És un rival que ja coneixem l'any passat de Lliga Catalana, és un rival una mica veterà, que sap el que juga, sap el que fa, que domina molt bé el temps del partit, que domina molt bé el joc, i que l'única manera que pensem que podem jugar-li és no fer-li, que no faci el seu joc habitual que té que fer. El Gavà, en tot cas, està assimilant una nova dinàmica del grup i el nou estil de joc del nou entrenador. Tot plegat ha de portar l'equip a trobar el seu lloc a la nova categoria. I tant, és un míster nou, ens hem d'habituar a la setmana a treballar, hem d'estar tots en una, i jo crec que això podrem remuntar i podrem guanyar els equips que creiem que podrem i salvar la categoria. Jo crec que sí, que tenim equip per això i per molt més. El partit de dissabte va ser un continu anar i venir d'una àrea a l'altra, però finalment es va imposar la constància de l'equip de Camarero, que va marcar el ritme de partit. Experiència, l'equip molt fort, hem perdut tots els dos partits, amb l'equip molt més fort que nosaltres, l'equip amb experiència a la categoria, i l'últim que partit que hem a punt de guanyar, doncs una mica l'ansietat i les guanyes aquestes de guanyar el partit. En tot cas, es tracta d'una categoria molt exigent, on competeixen equips molt experimentats que incomoden de sortida. Jugues contra jugadors que són molt bons, que tu veus que són millors que tu, tant físicament com tàcticament, i això t'impressiona potser al principi, i crec que bueno, potser és això, la impressió que et dona, però si juguem com sabem jugar i aportes el que saps fer, jo crec que es pot també superar. Finalment, el Gavà es va imposar per 28 gols a 22 al Vendrell, dos punts d'or davant la pròpia afició, que donen una mica d'oxigen a l'equip de Camarero.